Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia del Tarragona 100%, aquest programa que pren el pols a l'actualitat informativa de la ciutat des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona. Us saludem en aquest dilluns 1 de febrer, comencem un nou mes, el segon del 2021, camí ja del primer any, del primer confinament total, del primer estat d'alarma i de l'esclat de la pandèmia del coronavirus. Arran de tot això, més enllà de la crisi sanitària, crisi econòmica i crisi social, de l'emergència social, avui en volem parlar en els propers minuts amb Carla Aguilar Conill, la primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona i responsable, precisament, de l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament de Tarragona. Carla Aguilar Conill, molt bon dia i benvinguda. Molt bon dia, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Com dèiem, estrenem febrer. Estem ja pràcticament a 11 mesos de l'esclat de la pandèmia del coronavirus, aquell primer confinament total i de tot això que s'ha derivat després, no?, amb una forta crisi econòmica i també social. Vostè és la responsable política de la gestió dels recursos econòmics per afrontar l'emergència social. De manera genèrica, i de seguida entrarem més en detall, quin balanç fa? N'està satisfeta de la resposta que ha pogut donar l'Ajuntament en aquest àmbit? Jo crec que 2020 ha sigut un any, com tots sabem, molt excepcional i que ha sigut un any que també ha generat una crisi social i econòmica molt diferent de les que hem viscut fins ara. Ha sigut un any en què la pandèmia ha sigut el que ha generat aquesta crisi, no? Llavors, això fa que sigui molt diferent d'altres crisis que hem viscut en altres moments, no? Altres crisis econòmiques que partien de la borsa o que partien de l'habitatge, no? En aquest cas, parteix del mateix factor treball, no? De la capacitat de les persones de poder seguir treballant en aquest context excepcional. A partir d'aquí, doncs, em sembla que tant sobretot per la part social que portem a l'Ajuntament de Tarragona com per molts àmbits de la nostra societat, el 2020 ha sigut l'any de la resiliència, l'any de la capacitat i agilitat que ha tingut cadascú de trobar solucions i respostes ràpides a tot allò que ha anat succeint i que ningú esperava i que a poc a poc doncs, s'ha anat materialitzant en aquesta nova normalitat. No sé si encara hi som, sí, ja hi hem arribat, però sí en aquesta situació de gestió de crisi, gestió de pandèmia, i en què tothom hem de combinar una mica doncs, el mantenir la normalitat amb seguir molt estrictament totes les restriccions i totes les mesures que hi ha per prevenir el Covid i el seu contagi. De la situació s'han derivat moltes necessitats. Les que vostès han trobat a través de l'àrea de serveis socials, de l'Institut Municipal de Serveis Socials de Tarragona, quines en destacaria? És a dir, què és el que han detectat més com a novetat, entre cometes, durant aquest 2020? Potser destacaria dues qüestions. Per una banda, el canvi en el perfil de les persones que hem atès. Hem vist que molta gent que mai havia accedit a serveis socials, mai ho havia necessitat i, per tant, no havia tingut mai relació amb l'Institut Municipal de Serveis Socials, aquest any sí que ha necessitat dels seus serveis. Llavors, hem vist aquesta incorporació d'un nou perfil de persones que s'assuma també a altres perfils, com poden ser els de persones que ja havien sortit de l'atenció de serveis socials i que han hagut de retornar, però aquestes persones doncs, una mica ja les coneixíem i és un retorn a aquesta atenció. I per altra banda, doncs, també en el canvi de les necessitats. Potser en altres moments, en altres anys, hem fet més una intervenció que permetia una major prevenció, unes intervencions que eren més sutils, unes intervencions doncs, més de llarga durada, i ara el que hem trobat aquest any és que hem necessitat posar tots els esforços a el que són els ajuts d'emergència, en totes aquelles ajudes molt ràpides que també han fet necessari agilitzar molt la resposta de serveis socials. Uh-huh. I sobretot això és el que hem vist el 2020. És una situació que es manté aquest 2021 de moment. Ja veurem com evoluciona la situació i les novetats que ens porta aquest any. Per franges d'edat i persones geogràfiques han notat... troben que hi ha diferències? És evident que segurament algunes zones estan més afectades que d'altres. I per franges d'edat també? O la crisi d'alguna manera està afectant, si fa no fa, per igual a tothom. A nivell de geogràfic, a nivell de barris de Tarragona, es consoliden aquelles diferents pressions que tenim als diferents barris de Tarragona i per tant el patró no canvia, però sí que veiem que augmenten aquestes pressions. I a nivell del perfil de persones,
no ha canviat excessivament, no veiem que s'hagi distorsionat el tipus de persones a què atenem, però sí que veiem una especial emergència o una necessitat d'atendre amb molta cura el que són les famílies amb nens i famílies amb, sobretot que les dues persones o estan en un ERTE o estan a l'atur, que s'han trobat de forma sobrevinguda i que per tant no tenien previsió d'aquesta situació. Aquestes són les que d'entrada tenen més xarxa social i han aguantat molt, però que quan cauen necessiten molta ajuda. Alguns estudis durant aquest any, i li pregunto pel cas de Tarragona si ho han notat així, han parlat molt de que la pobresa té o la nova pobresa, en part derivada de la crisi del coronavirus, té nom, cara de dona. Ho han notat a Tarragona? Hi ha més dones, en molts casos mares potser, que han tingut i tenen problemes seriosos d'àmbit econòmic? Tristament, la pobresa té rostre de dona des de fa molts anys i no només és degut a la crisi actual del Covid, sinó que ja és una qüestió estructural. Les dones tenen la bretxa salarial, qüestions com la bretxa salarial, el sostre de vidre o el terra enganxifós, no? que fa que totes aquelles funcions de cura que fa la família li permetin entrar menys al món laboral o tenir més hàndicaps quan hi entra i que li sigui més difícil prosperar en carreres professionals respecte als homes, doncs tot això fa que estigui sempre en una situació de major vulnerabilitat i que per tant qualsevol situació com aquesta, una crisi o un canvi estructural cap a pitjor, doncs sempre afecta més a les dones. En aquest cas doncs seguim veient que sí que hi ha incidència cap a les dones, però no hem vist aquest canvi especialment ara arran del Covid, sinó que ja hi era. Podem aportar alguna xifra, algunes dades sobre nombre d'usuaris que han utilitzat els serveis socials o les partides econòmiques que han destinat durant aquest 2020 a aquesta emergència econòmica i social? Doncs sí, podem dir que, per exemple, el que és la partida d'ajudes d'emergència estava xifrada en torn a 300.000 euros per 2020 i que s'ha hagut d'augmentar fins a 3 vegades per poder anar donant resposta. Però també dir que s'ha augmentat tot el que ha calgut. O sigui, totes aquelles demandes han tingut resposta. No hi ha hagut motius econòmics per no donar resposta a una família, era l'objectiu, i per tant s'ha augmentat tot el que ha sigut necessari. En aquest 2021 ja comencem amb una partida més gran respecte a 2020, que també la xifra doncs, ha sigut resultat de les negociacions dels pressupostos, en aquest cas amb el grup municipal de la CUP, i això fa que ja partim d'una situació doncs, de més fermesa, però que també seran ampliades si cal aquest 2021. També podem dir que a nivell d'atencions hem augmentat a nivell global, no només les ajudes d'emergència, sinó totes, en un 40% aquestes atencions a serveis socials. Per tant, és un augment molt important. Li hem fet front a través de l'agilització de tot el que són les ajudes i de les atencions. Hem de tenir en compte també que ens trobem en un moment en què hem fet la conversió telemàtic de cop i que és un servei d'entrada molt presencial, que es basa molt en la presencialitat, en què les persones vinguin a conèixer-les, en poder fer un seguiment, fins i tot visitar els habitatges o visitar les escoles o on calgui, i tot això fa que el servei s'hagi hagut de reinventar molt ràpidament. Volem que tot això serveixi també doncs, per aquesta agilització i perquè internament doncs, també faci que hi hagi una comunicació més, més ràpida i que tot això vagi millor. I quan parla d'ajuts d'emergència, perquè la gent ens entengui, de què estem parlant? D'ajuts puntuals, per exemple... Que serveixen, però per què? Per diferents coses, doncs per pagar factures de llum fins a pròtesis. A vegades ens trobem amb una persona que doncs, ha tingut un accident i per situació econòmica no és capaç de fer front econòmicament a una pròtesi, doncs se li pot donar aquesta ajuda, o ajudes alimentàries, que també des de l'urgència, més endavant doncs, també fem un pla de treball que busca que aquestes persones no depenguin de serveis socials, però d'entrada sí que es dona aquesta ajuda. O altres situacions puntuals, no sé, fins i tot en algun moment doncs, algun desplaçament necessari, imprescindible, etc. Són moltes situacions i són ajudes molt flexibles que el que fan és això, donar una resposta ràpida a una cosa molt concreta.
concreta. Vostès fa uns mesos van encarregar un estudi a la Universitat de Rovira i Virgili per determinar, en fi, per buscar moltes respostes segurament als interrogants del moment de l'impacte social del coronavirus. A quines conclusions han arribat i de què els hi ha servit disposar d'aquest estudi? Aquest estudi parteix d'una metodologia de treball en la que volem apostar molt fortament, que és la metodologia de no només fer polítiques, sinó avaluar-les, i que això ens serveixi també per tenir un diagnòstic i per millorar a la vegada que anem fent. Llavors, a través d'aquest estudi, el que estem buscant és saber i conèixer molt bé la situació que tenim a Tarragona i, a més, veure si les nostres eines amb les que ens estem dirigint a la població a través de serveis socials són efectives, si estem arribant a aquelles necessitats que realment hi ha o si cal canviar una mica la forma d'intervenció. El que ens diuen aquestes dades és que hi ha determinades línies, com és la pobresa energètica, per exemple, o és la soledat de les persones grans, que cal seguir i cal enfortir, perquè veiem que sí que hi ha una incidència real sobre en la població que hem vist. I el que hem vist també és que, com a cosa positiva, que també està bé que surti, que Tarragona té una xarxa social molt densa. Hem trobat vora del 75% de les persones que tenien una xarxa de suport suficient com perquè, si es trobaven en una situació difícil, poguessin recórrer aquesta xarxa. Això és molt positiu, perquè fa que... És sempre la primera armadura que tenim, no?, contra aquestes situacions, i fa que no ens trobem sols i que, a més, puguem tenir aquests recursos informals que moltes vegades ens fan sortir endavant. Això ajuda molt també a les intervencions que fem serveis socials, perquè si la persona té xarxa, la persona té ajuda, sempre les coses surten molt millor, evidentment. Llavors, aquesta ha sigut la dada positiva. Les negatives han sigut les econòmiques. Veiem molta incidència d'atur, molta incidència d'ERTEs, veiem... que la pobresa energètica efectivament té una incidència, el que hem calculat és un 18% de la pobresa energètica. Què vol dir això? 18%? Què vol dir de pobresa energètica? De persones que es podrien trobar en una situació de pobresa energètica. És a dir, 18% de les persones de Tarragona poden estar en situació de risc per sí. Pobresa energètica. Sí. I davant d'una situació com aquesta, ja que parla d'això i de la solitud de les persones grans, que era un altre dels aspectes que li volia comentar, en això, en pobresa energètica, l'Ajuntament què pot fer? Fa alguna cosa? Té competències per poder fer alguna cosa davant de les elèctriques? Sí. Nosaltres, a nivell de les ajudes d'emergència, ja estem donant molta resposta a això, i a part també tenim el projecte del punt d'assessorament energètic, que creiem que és un projecte que, de fet, ja portem anys treballant en ell, ja n'hem parlat moltes vegades, i és un projecte que ajudarà tant a les persones que poden sofrir o sofreixen pobresa energètica com a les persones que volen millorar l'eficiència energètica de la seva llar o volen estalviar en tots aquests recursos. En tot això, creiem que és molt important l'acompanyament, que no arribi la situació a cremar, sinó que les coses es busquin de treballar preventivament i de forma amb temps, no?, amb temps per davant, i que es busqui la major eficiència, perquè és bo pel planeta i és bo per l'estalvi. Llavors, aquest servei sí que ens diu que sí que cal i que cal apostar per això. Quan citava l'informe, quan parlàvem d'aquest informe encarregat a la Universitat de Rovira i Virgili, vostè ha parlat, ha anomenat el tema la soledat de les persones grans, aquest col·lectiu de gent gran que viu sola, que a més viu segurament molt aïllada perquè surt poc al carrer o gens al carrer precisament per aquest context del coronavirus. Què han detectat precisament en aquest col·lectiu? I també des de l'Institut Municipal de Serveis Socials s'arriba a aquestes persones grans que viuen soles? Jo crec que aquest tema precisament és molt significatiu en quant al canvi de paradigma que està fent i que ha de fer serveis socials. Qualsevol serveis socials de qualsevol ciutat, però en concret en el nostre, és una necessitat que estem atenent. I són aquestes noves necessitats immaterials, no? Serveis socials s'identifica molt amb totes aquelles ajudes econòmiques, tot allò que podem ajudar, sobretot a aquest nivell socioeconòmic, no? I sobretot coses, això, quan ja cremen, no? Ajudes en moments de crisi. Tot això ho fem i ho hem
de seguir fent, però també estem en un moment històric en què serveis socials també comença a atendre aquestes necessitats immaterials. I aquí s'enquadra, doncs, per exemple, la solitud de les persones grans. És un problema social i estructural perquè obeeix o respon a aquell canvi social que fa que les persones siguin més individualistes, que tinguem famílies menys extenses, que moltes vegades visquem allunyades de les nostres famílies i, per tant, en un moment de vulnerabilitat, com és l'edat en la gent gran, doncs això pot suposar un problema que pugui suposar problemes de salut, d'accessibilitat, d'econòmic, social, etc. Per tant, aquesta soledat de les persones grans és un problema en molt polièdric que afecta molts aspectes i que estem tractant de forma preventiva. Llavors, d'aquesta manera ens ajuda, doncs, a poder atendre també aquestes situacions quan es donin a nivell socioeconòmic o d'altra manera. Ja han engegat algunes accions concretes per intentar pal·liar aquesta soledat de la gent gran, i quines són? Sí, fa ja més d'un any que estem tirant endavant el projecte Radars, que és un projecte d'identificació i de poder tenir contacte amb les persones grans soles. Aquest lema engegat a Ponent perquè com a pla pilot vam veure que era un lloc amb una xarxa social especialment densa que ens permetia una identificació més ràpida i, per tant, un camp de proves molt bo per veure com funcionava. I el que es busca, doncs, és identificar aquestes persones grans de forma més informal, però que puguem tenir-ne notícies i que elles sàpiguen que hi som i que qualsevol cosa que necessitin, doncs, que hi puguem treballar. També a través dels projectes de gent gran activa estem pal·liant això. Són projectes d'activitats, sobretot d'oci. Ara, en el context de pandèmia, els hem fet sobretot les activitats a l'aire lliure, que això també ha ajudat molt a visibilitzar-les i a que la gent, doncs, les valori i les vegi com una cosa positiva. I ara aviat, doncs, farem la següent programació. I també vam engegar el programa de Pats en Companyia. Aquest sí que, amb el tema Covid, per ser precisament presencial, doncs, ara està parat, però sí que el reemprendrem quan passi la pandèmia. I bueno, són projectes tan preventius com d'abordatge que ens permeten, doncs, conèixer la realitat i poder, i poder actuar sobre ella. Una altra franja d'edat ben diferent a la gent gran, per exemple, amb infants i adolescents, que també, déu-n'hi-do, és un col·lectiu que des del primer confinament recordareu, o recordarem tots, que escoles tancades, tothom a casa, i moltes vegades també amb context de famílies vulnerables. Aquí l'Ajuntament té algun programa, té alguna iniciativa engegada? Doncs sí, des d'aquí hi ha el meu reconeixement també als infants que van passar tant de temps a casa i que s'han portat tan bé, perquè és difícil en qualsevol edat, però van ser exemplars. I bueno, sí, des de serveis socials portem el servei d'intervenció socioeducativa, que és un servei que sobretot aborda des de la part educativa, però que, clar, que també aprofita per intervenir socialment. Hem fet una inversió ara aquest Nadal de prop de 7.000 euros per invertir sobretot en novetat de joguines, en qüestions d'ordinadors, una mica entenent que aquest servei ara, doncs, és encara més referent que en altres moments, no? I que necessitàvem, doncs, això, reforçar una mica tot el que és el material que tenim allí. També a través de centres cívics hem fet el servei de Ludopréstec, que juntament amb la ludoteca online, doncs, també han ajudat als infants que o estan ara en quarantena, no? En el seu moment, doncs, sí que estava tothom confinat, doncs han pogut ser una eina per les famílies per poder distreure una mica i gestionar millor la situació. El Ludopréstec el que busca és com una biblioteca de joguines. Llavors, les famílies poden agafar-los per un temps i retornar-los i agafar-ne uns altres, i així, doncs, també es fomenta, doncs, que es moguin les joguines i que hi hagi novetat constant. En aquest sentit, doncs, també els ajuts al menjador són importants, els hem reforçat el 2020, i per aquest 2021 el que busquem és que aquelles famílies que estaven amb ajuts de menjador i que ara, en un moment donat, hagin d'estar en quarantena, doncs, que puguin rebre igualment una ajuda en l'alimentació, sigui a través de pats a domicili o sigui a través d'ajudes econòmiques, però que puguin mantenir aquesta prestació, perquè entenem que en molts casos és bàsica i és fonamental. La pandèmia també ha visibilitzat especialment el col·lectiu de persones sense sostre, precisament perquè primer el confinament, ara el toc de queda nocturn, primer, recordem, a Tarragona es va instal·lar
instal·lar l'alberca al pavió poliesportiu del Serrallo, ara en aquesta segona i tercera onada, amb el toc de queda, hi ha les instal·lacions a l'alberg del recinte firal. N'està satisfeta la tinent d'alcalde de Serveis Socials del funcionament dels dos equipaments, primer al pavió i després al recinte firal? Crec que és molt important que Tarragona compti amb aquests serveis, per tant, per nosaltres ha estat molt, molt positiu fer-ho, per suposat, i a més és que no s'ha fet a tantes ciutats ni tan ràpid, per tant, en el seu moment, en la primera onada, vam ser la primera ciutat de Catalunya, la segona d'Espanya, en poder posar a disposició doncs, un pavelló, un espai per a les persones sense sostre. I això no va ser perquè sí, va ser perquè ja des d'abans ja estàvem pensant en polítiques per persones sense llar. És un tema que crec que està pendent de fa anys a la nostra ciutat, les polítiques s'havien enfeblit en els darrers anys i volíem tornar a reforçar, volíem que Tarragona doncs, pogués ser pionera en aquests temes. Llavors ja teníem projectes pensats que es van aturar en aquell moment i es van reemplaçar per aquest altre, no? Que és un servei d'emergència i que està gestionat per Creu Roja i per Joventut i Vida, que ho estan fent molt bé i que de fet és que és necessari treballar en xarxa en tots aquests dispositius que siguin compartits. I bé, ho vam fer en el primer confinament i ho vam fer també a partir del toc de queda, ho portem fent al recinte firal. Ha citat Creu Roja i Joventut i Vida perquè són els que gestionen l'alberg. Li anava a preguntar precisament per la relació de l'Ajuntament del Consistori amb aquestes entitats. Aquestes, també hi ha Càritas, el Banc d'Aliments, en fi, hi ha moltes entitats que treballen en l'àmbit social. Fins a quin punt han millorat les relacions o han millorat la coordinació entre administració pública i entitats solidàries? Fins a quin punt creu que encara han de millorar? Fins a quin punt és necessari doncs, això, la col·laboració en xarxa? Doncs crec que és fonamental, que Tarragona a nivell social és única i que per tant, com qualsevol ciutat, però nosaltres doncs, tenim les nostres especificitats i cadascú pot aportar uns diferents recursos, tant les entitats del tercer sector com nosaltres com a Ajuntament. Nosaltres no tindrem capacitat doncs, en un moment donat doncs, de tanta agilitat, per exemple, i les entitats del tercer sector doncs, han de rebre el suport econòmic de l'Ajuntament. Llavors tenim diferents funcions, diferents capacitats de intervenció, però hem d'anar a una i hem d'anar de forma coordinada, perquè així la persona, que és qui realment és l'objectiu, no, de tot això, la persona pugui tenir uns recursos amb un circuit conegut per on pugui circular. No? Llavors, això fa més fàcil que pugui accedir a tot allò que sigui necessari i que ho tingui tot més a l'abast. Si no, al final el que fem és complicar, no? I crear desigualtats. No? Llavors, tot aquest treball en xarxa, aquesta cooperació, aquesta coordinació, són apostes fermes i són necessàries per millorar i fer més eficient tots els recursos que hi posem des de totes bandes. Estem en una situació molt complicada, ho diu l'estudi que van demanar a la Universitat Rovira i Virgili. Entre l'estudi i el que li diuen els tècnics de serveis socials, ja sé que no tenim una bola de vidre, però preveu, Carla Aguilar-Conill, que aquest 2021 serà tan complicat com a mínim com el 2020? Probablement serà diferent, però... Diferent? Sí. En quin sentit? Diferent en què 2020 va ser un impacte sec, va ser de cop i va ser estar en una situació i canviar absolutament a una altra, no? I de confinament absolut, que això va generar doncs, tota una cua de situacions que encara estem rebent, no? I 2021 doncs, ja comencem en aquesta situació, sabent, però no amb restriccions tan estrictes com el confinament i, per tant, doncs, amb un cert oxigen, però també amb determinats sectors doncs, que també segueixen carregant, no, doncs, aquestes pressions. Per tant, dependrà molt de l'evolució de la pandèmia. Jo espero i crec en algunes de les previsions econòmiques que diuen que aquest tipus de crisis econòmiques, un cop passa la situació que les ha provocat, com és la pandèmia, després econòmicament hi ha un ressorgir ràpid. Espero que això sigui així, però mentrestant doncs, seguirem atenent doncs, tots aquests casos, sobretot buscant agilitzar i flexibilitzar tot el que calgui. A nivell econòmic dels pressupostos de l'IMSS ho mourem, vull dir, farem tot el necessari perquè estiguin cobertes totes les necessitats que anem detectant. Gairebé un any de pandèmia, uns 20 mesos a l'equip de govern com a primera tinenta d'alcalde, qui li anava a dir a vostè que... En fi, a vostè i a tothom, no? Qui ens anava a dir que ens trobaríem amb aquesta situació durant el 2020? Políticament està satisfeta de com va el govern?
Estic satisfeta. Ens hem enfrontat a situacions molt complicades. O sigui, començàvem l'any passat amb el Glòria, hem tingut l'Icoxe, hem tingut tota la situació de pandèmia. Ha sigut estrany el mes que ha sigut normal, no? Durant aquest govern, i crec que hem donat el millor de nosaltres mateixos, hem treballat moltíssim i que això també es percep en tota aquesta dedicació que estem tenint i tot això que estem invertint, no? Llavors, a partir d'aquí, bueno, esperem que millori, esperem que ja haguem passat doncs, la part pitjor i que els propers anys doncs, siguin millors. Uh-huh. Però sí, jo posaria en valor la capacitat de dinamisme que hem tingut i de donar resposta a tot allò que ha vingut. Ja han aprovat els segons pressupostos del mandat, que vol dir els pressupostos del 2021, aquests que, com vostè deia, també reforcen l'àrea de serveis socials amb unes partides econòmiques més importants. Aprovats aquests pressupostos, i acabo, Carla Aguilar Conill, és el moment d'ampliar el govern? Aprovats aquests pressupostos, el que ens demostra és que aquest govern ha de treballar generant consensos, generant aliances i reforços amb la resta de grups municipals, perquè el fet de ser un govern petit és el que t'obliga, però també és una forma de fer política, de buscar majories, de buscar coses en les que puguem estar d'acord i buscar doncs, aquests projectes en els que podem estar tots d'acord, no? Per tant, crec que és un moment en què acabem d'aprovar els pressupostos i per tant doncs, hem pogut arribar a uns acords amb uns grups municipals. Això ens enforteix com a govern i per tant doncs, seguim i seguim així. Espero que puguem seguir amb acords amb els diferents grups municipals que ens fan més forts a tots i a totes i a tota la ciutat. Però de moment no creu que és necessari ampliar el govern, no necessiten més mans. Ara mateix estem treballant així i així hem treballat un any i mig. Hem demostrat que és un govern petit però valent i que podem seguir tirant endavant doncs, amb aquests projectes de ciutat. Carla Aguilar Conill, primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, responsable de l'àrea de serveis socials. Gràcies per posar veu, per posar algunes reflexions a aquest moment d'emergència social. En aquest programa hem tingut altres convidats, precisament d'entitats socials que treballen en primera línia, però avui també volíem parlar des de la visió més institucional, des de la visió del consistori, perquè l'any 2020 ha estat difícil i el 2021 sembla que també serà força complicat. Així que moltes gràcies per atendre la invitació del programa i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Carla Aguilar Conill, com dèiem, primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona. Avui, aquest matí de dilluns 1 de febrer, convidada al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.